A la portada aquest cap de setmana previ al Dia de la Dona, dilluns vinent és 8 de març, Dia Internacional de la Dona. A l'Escala els actes commemoratius s'avancen el cap de setmana amb dues exposicions al Masle, presentació de llibre, mural a la sala polivalent i lectura pública del manifest de la jornada. Desigualtat salarial, segregació ocupacional, menor presència en espais públics, manca de corresponsabilitat en les tasques de cura i de la llar, violència masclista. Són tots ells estructures i situacions que dificulten el ple desenvolupament de les dones i que malauradament encara són ben presents avui en dia a la nostra societat. De tots aquests temes, la corresponsabilitat entre dones i homes és el fil conductor de la campanya que ha encarregat l'Institut Català de les Dones. A l'Escala els actes es reparteixen entre demà dissabte i demà passat diumenge. Demà al migdia al Museu de l'Anxovi de la Sal, acte d'obertura de dues exposicions. Horitzó al cap a l'horitzó és una, original del col·lectiu d'artistes Dona Art, format per 11 creatives vinculades a l'Escala que han generat una mostra multidisciplinar amb l'objectiu comú, revertir iniquitats. L'altra exposició és l'Escala de les Dones, un projecte de l'any passat que, amb l'esclat de la pandèmia, va fer que es pogués estar molt pocs dies exposada. S'ha pensat ara que seria interessant tornar-la a obrir i fer-la. També demà dissabte a la tarda, en aquest cas, a les 7, s'ha programat a l'Alfolí de la Sal la presentació del llibre Atreveix-te a fer les coses a la teva manera, original de Iolanda Bataller, directora de l'Institut Ramon Llull. La presentació anirà a càrrec de la mateixa autora, acompanyada de Gemma Garcia, de la llibreria Vitella, organitzadora de l'acte, amb col·laboració de l'Ajuntament de l'Escala i Editorial Destino. L'aforament de l'acte serà restringit. Els interessats cal que s'inscriguin prèviament a la llibreria Vitella o al correu electrònic llibreriavitella@gmail.com. Completant cap de setmana, l'endemà diumenge a les 12 davant la sala polivalent municipal s'ha programat la lectura del manifest del Dia de la Dona i obertura del mural realitzat amb motiu d'aquesta efemèrides, un mural realitzat per alumnes de l'Escala del Batxillerat Artístic de l'Institut Alexandre d'Olofeu, amb col·laboració d'alumnes d'ESO de l'Institut El Padró.